Plataforma per Catalunya continua fent pressió per aconseguir resoldre el problema d'aigües fecals que viuen els veïns d'alguns edificis dels pisos planes. La situació que ja va ser denunciada el mes de novembre pel grup municipal passarà ara a la Fiscalia i Sanitat i Salut Pública, on Plataforma ha fet arribar les denúncies corresponents. Accions que asseguren des del partit han hagut d'engegar davant la passivitat de l'equip de govern per resoldre el problema. I és que les fosses sèptiques d'alguns edificis tenen filtracions. Això provoca riuets d'aigües fecals que corren per les voreres dels carrers, a més d'una forta olor i l'aparició de plagues d'insectes. Ja no és un problema dels vecinos, és un problema de l'Ajuntament del Vendrell, és un problema grave de salut pública. Perquè aquí venen les palomes, beben, se laven o se banyen aigües fecales, esas palomes vuelan, van a otros barrios, van a otras casas, mueren, hay animales domésticos que se las comen, los niños los tocan y al final podemos estar hablando de un grave problema de salud pública. Por eso desde aquí le pedimos por favor al equipo de gobierno que haga algo de una vez, porque aquí lo que viven son personas.